L'oceà cobreix més del 70% del nostre planeta i és essencial per a la vida en la Terra. Ens brinda aliments, regula el clima i és la llar d'una diversitat d'espècies marines. Però tenim un problema. L'oceà està en perill. La contaminació dels plàstics és un dels majors problemes que enfronta l'oceà. Cada any, milions de tones de plàstic acaben en l'oceà, danyant greument la vida marina i el seu hàbitat. La sobrepesca i la degradació del coral també són greus problemes que amenacen la supervivència de l'oceà. La pesca excessiva ha esgotat la població de peixos, mentre que l'escalfament global ha ferit greument els esculls de coral, un dels ecosistemes més diversos del món. Junts podem treballar per protegir el nostre oceà i assegurar-nos que continuï sent una llar per a la vida marina i una font d'aliment i manteniment per a les generacions futures. Som al principi del canvi. Nosaltres som responsables d'actuar. Petits canvis, grans conseqüències.